Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Connectats. En aquesta ocasió, els nostres guies particulars, Rubén Vázquez i Pol Balcells, ens porten fins a Tavèrnoles. Situat a la comarca d'Osona i amb prop de 340 habitants, Tavèrnoles compta amb una silueta inconfusible gràcies a l'esvel campanar de Sant Esteve, sent aquest un municipi turístic i amb molt d'encant, ubicat al final de la plana de Vic i just on comencen a pujar les Guilleries. Encetem un nou Connectats. Aquesta setmana des de Tavèrnoles, municipi osonenc de 320 habitants. El que ens trobem ara és que el govern català ha obligat a tancar els bars dels municipis del país. El que no podem fer és el que fèiem en cada programa, que és començar visitant un dels bars destacats de cada poble. Avui a Tavèrnoles és per això que hem escollit el seu centre cívic. Dos cops a la setmana el que fan és obrir una part del centre cívic per fer les tardes al centre. Tenim gent preparada, volem conèixer la gent del poble, ho tenim tot a punt. Per tant, entrem cap al centre cívic. Aquí tenim les tardes al centre. Tenim aquí a gent del poble preparada. Bona tarda. Què tal, com esteu? Us porto el micròfon, perquè ara ens obliguen a mantenir les distàncies de seguretat. Avui el que fem és visitar Tavèrnoles perquè la gent conegui el municipi. L'Antònia és el nom que m'he après abans de començar. Antònia, jo li deixo el micròfon. Pregunta el tinc de cap a per aquí. Per aquí, Antònia, per les persones que ens estan seguint, com podríem presentar Tavèrnoles? Vostè és d'aquí de tota la vida. Com podríem explicar? No, de tota la vida. No? No és d'aquí de tota la vida. Expliqui'ns des de quan està aquí. 50 anys. De tota la vida. Antònia, com podem presentar Tavèrnoles per les persones que no coneguin el municipi? Un municipi que sabem que és un lloc maco per visitar, per venir a passar algun dia de cap de setmana i per Nadal. Jo sé que aquí, per exemple, hi ha una exposició de pessebres que dona molt nom, no?, en aquestes dates. Sí, però aquest any... Aquest any tot canvia. Sí. Tot canvia. Aquest any no ho sé com anirà la cosa. Nosaltres normalment comencem el programa visitant un bar de cada municipi. Ara no ho podem fer perquè la Generalitat els ha tancat. De moment, 15 dies, veurem si la cosa no s'allarga. És per això que hem vingut aquí al centre cívic. Feu les tardes al centre. Què són les tardes al centre? Us trobeu aquí? Doncs, sí, ens trobem aquí i passem una tarda, doncs, maca. I sempre aprens alguna cosa perquè a la nostra edat la memòria ja comença de fallar i almenys et venen coses que a vegades poder si fossis a casa no ho faries. I sou colla, pel que veiem, eh? Sou colla. 6 o 7, sí. Aquí teniu ordinadors, veiem que teniu unes instal·lacions municipals molt ben equipades. Ho teniu tot preparat aquí a Tavèrnoles per estar ben còmodes. Sí, estem bé, sí. I estem molt bé si tenim fred. Ja tenim l'auxil que ens ho posa més fort, si tenim calor ens ho afluixa i estem bé. Doncs, Antònia, li agafo el micròfon, que com que tenen altres companyes... Jo sóc la Raquel, sí, la que faig els tallers aquí. Els tallers, perfecte. Ens va perfecte, doncs, per conèixer quines són les activitats concretes que feu aquí a les tardes al centre. Sí. Que són dos cops per setmana, Són els dimarts i els dijous de 4 a 6. Vale. Bueno, quan ja va cap a l'època de Nadal, octubre, així, ens comencem a preparar el pessebre, però si no, la resta de l'any solem fer, bueno, a part de compartir experiències i això, solem fer tallers de memòria que els agrada molt, bàsicament fem això. I tallers de memòria que són cada dia que esteu aquí? Sí, els dimarts i els dijous a la tarda. Els dimarts i els dijous, sempre. Bueno, no fem tota l'estona, compartim primer quan ens veiem, experiències, com estem, com han anat els dies, el cap de setmana i tot això, i després fem això a través de fitxes, a través de jocs dinàmics, a través de treballant la memòria d'abans, la d'ara, doncs, bueno, fem una mica de tallers de memòria. Ets del poble o no? No, jo no. No? No. Quant temps fa que vens aquí a fer aquests tallers? Doncs mira, aquest setembre, 2 anys ja ha fet. I en 2 anys, com pots explicar què és la gent de Tavèrnoles? Molt maques, molt maques.
són molt agraïdes i molt bé. Estic molt bé, molt contenta aquí. És un poble petit, però sí, que al final s'ha actualitzat molt bé. És a dir, que és un poble que ho té tot molt cuidat, té els serveis municipals sí, completament al dia. Sí. Això es nota amb la qualitat de vida de les persones que viuen aquí? Home, sí. Jo penso que sí, eh? Sí, sí, sí. Està tot molt ben apanyat aquí a Tavernes. Sí, molt, molt. Mm. Jo estic molt contenta de venir, la veritat, sí, sí. Sou moltes persones, eh? Ara, per tant, ja, sí, ja et demano qui més ens hauria de parlar. Passem directament aquí, que ell sí que diu que és de tota la vida. Va, ara sí. Ara sí que tenim de tota la vida, eh? El nom és... Maria Rosa Roura. I vostè sí que és de tota la vida aquí. Jo de tota la vida. Vaig néixer aquí, he anat a col·legi d'aquí, que el que és aquesta terrassa d'aquí hi havia el col·legi, de tota la vida, de tota la vida. Només hi ha un petit problema, que sóc la meitat de cada poble. Què? L'altre quin és? De Masies. De Masies. No sé si ho havia de dir-ho, però sóc la meitat de cada poble. Ara, faig moltes coses aquí a Tavernes, jo n'estic molt contenta, n'estem molt bé aquí, estem molt bé. Penso que som unes privilegiades d'un poble tan petit tenir tota la cosa que tenim. Fem gimnàstia a la setmana, fem aquesta activitat. Sap greu que aquest any no s'ha pogut fer la fira de Remensa, que vàrem fer l'any passat. Havíem fet Sant Galderic. Que va començar l'any passat, eh? Va començar l'any passat. Havia fet Sant Galderic. S'ha treballat a Osona contra el càncer, que també n'estem molt contents perquè el poble també ha participat molt i les cases que donen els regals també. Vull dir que molt bé, molt bé, molt bé. Va, sí que hi ha coses per arreglar. Quin és l'Ajuntament que no té coses per arreglar? Tots. Tots. Tots, tots. Tots, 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 eh? Vull dir que no, jo estic molt contenta. Però si ara jo li demanés, eh? una que vostè fes una petició, i que aquesta petició s'hagués de complir, quina faria? Ostres, tinc una mica difícil, eh? Què li agradaria al llarg de la seva vida? Hi ha alguna cosa que vostè ha valorat molt de Tavernoles i que s'ha perdut, per exemple, o un servei que trobi a faltar, que cregui que és fonamental pel poble? No, perquè a veure, això de la xarxa social, hi ha molta fibra òptica, cobreix molt, sí que és clar que hi ha cases aïllades que encara no la tenen, però clar, vull dir, tothom també ha de rascar de la seva butxaca, perquè jo la tinc, la fibra, això, però també vaig haver de rascar-me-la una mica. Vull dir que, és clar, gratis no t'hi porten res. Clar, aquí tenen un alcalde, aquí a Tavernoles, que és molt entès amb el tema de noves tecnologies, sí, per tant... Sí, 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 sí. Aquí està en el cas de tot, i de seguida que es pot, sí, ja sí, ho tenen. Sí, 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 no, això sí, eh? Vull dir que... Falta? No, jo per mi no. A veure, potser sí que com a casals podien fer més activitats de classes, de nens i tot això, però esclar, tothom porta els nens al col·legi de fora. Vull on es porten aquí a Tavernoles, generalment? Fogroles, Vic, Sant Julià, vull dir que són els partits que es porten a la canalla. Tot i que de Tavernoles a Folgueroles no hi ha gaire bon accés, no? No, sí, sí? La carretera és estreta, però això, la gent hi corren. Aquest és un problema. És així. La carretera és estreta, però la gent hi corre. Però sembla que això potser ha de canviar. No sé, em sembla que la previsió era que això algun dia se solucionés, eh? Bueno, esperem. A mi com que tampoc m'interessa gaire, no hi faig gaire Fogroles. Ens agrada molt venir a municipis com el vostre i veure aquesta energia que teniu. Ara el que fem nosaltres, normalment, després de la visita del que hauria d'haver estat un bar, però que no hem pogut visitar un bar perquè, de moment, per seguretat, per prevenció, el govern doncs els ha tancat a tot el país, és fer l'espai amb l'alcalde del municipi, en Carles Banús, que el tenim preparat davant de l'església amb el nostre company Pol Balcells. Pol, davant. Tempestes venen del sud, són encorbelles que tallen la boira i creix una flor al mur. Vol ser futures, presentes, memòria. Tempestes venen del sud, són encorbelles que tallen la boira. Bona, Rubén. Doncs ara aquí em trobo a davant de l'església del poble amb l'alcalde Carles Banús. Bona tarda, Carles. Hola, bona tarda. Estem aquí al centre del poble, no? Mhm. Oi que feu algunes... voleu fer algunes reformes o alguna coseta així? La idea és que estem treballant en un projecte ja des de fa un parell d'anys, diguéssim, des de gairebé a finals de l'anterior legislatura, per reurbanitzar tota aquesta part del nucli antic, des del començament, des d'allà on hi ha l'aparcament, al costat del cementiri, tot aquest tram del carrer de l'Església fins a l'entrada del centre cívic. A veure, m'ho podries anar ensenyant de mentre? La idea, com veus, aquí és un carrer molt dependent, especialment en aquest tros, des de l'Església fins a baix a el que seria l'Ajuntament i el centre cívic, i la idea aquí és
generar un parell de places una mica més planes. Eh? Sí, perquè venint cap aquí ens ha costat pujar. És complicat, és un lloc complicat. Per tant, en definitiva, peatonalitzarem tot aquest espai, aquí sortiran més o menys on som ara unes grades i unes escales, ens quedarà una plaça aquella alçada d'allà, ben bé a nivell del peu de l'església, i una altra plaça que encadenarà amb l'entrada pròpiament dita de l'Ajuntament. Això crec que és una millora que serà molt important pel nucli, perquè ens permetrà també realitzar moltes més activitats aquí al voltant d'aquest entorn, amb aquestes diferents places i espais plans que ens sortiran. No, perquè som un poble de bastantes activitats, amb el intentem, tema de festa major i tot això. Intentem fer-ne moltes, no només festa major, sinó diferents fires, concerts, recitals de poesia, activitats pels més grans, pels més petits, vull dir, la idea és intentar-nos adaptar també una mica al que ens demana la gent de Tavèrnoles. Molt bé. Mira, venint cap aquí també ens hem adonat que la cobertura aquí és molt limitada, bàsicament, que és que gairebé no n'hi ha. Pot ser que estigueu intentant solucionar aquest problema? També, portem gairebé, diria, 2 anys treballant amb Secretaria de Telecomunicacions de la Generalitat per veure com podem millorar la cobertura, especialment aquesta zona on estem ara, i la zona més de baix, sota el camp de futbol, i a la zona de l'altre nucli, la banda de les piscines. Són zones que queden molt ensotades i l'estació de telefonia que tenim més a la vora és una que queda a l'entrada de l'eix, gairebé. Aleshores, aquests llocs no hi ha cobertura, estem treballant amb Generalitat i Diputació a veure com podem aconseguir, per una banda, finançament per poder fer una torre de telecomunicacions i, per altra banda, que algun operador ens vingui a donar servei. Aquí és on la Generalitat també està aparcant els operadors, perquè si realment ens comprometem nosaltres com a Ajuntament a fer o construir una torre, doncs aquí pugui haver antenes que donin la cobertura. Amb la situació actual que estem vivint i ara, a més, que també ens han tornat a implicar unes noves mesures, l'internet ara és el més, és el més important. Al final te n'adones que més enllà d'internet que et pugui arribar a través de fibra òptica, que aquí en tenim gairebé, no et diria el 90% del territori del municipi, però gairebé, però sí que temes de cobertura mòbil també és important, perquè pel seu fet, per exemple, de fer una transacció bancària o de fer una compra o de demanar qualsevol cosa, t'han d'enviar un missatge d'SMS. Si no tens cobertura, no reps missatge d'SMS. Les alarmes de seguretat també van connectades amb telefonia mòbil. Per tant, si no tens cobertura de telefonia mòbil, la gent no es pot instal·lar alarmes de seguretat a les cases. Per tant, creiem que és una necessitat i molts veïns ens ho han fet saber. Per tant, treballarem. Doncs que els veïns estiguin tranquils, que d'aquí poquet ja ho intentarem. Es podrà arribar. Teniu algunes millores més que vulgueu fer al poble? O... Bé, estem treballant també altres projectes més endavant. Per una banda, és un projecte vinculat amb la salut, que és arreglar un dipòsit d'abastament d'aigua municipal a la zona de Fossimanya, i també treballem, però ja més llarg termini, que ho plantejaríem gairebé cap a finals de legislatura, arreglar una zona amb un parc infantil i zona verda que hi ha a la zona de les piscines. Aquests són els projectes més grans que estem treballant l'any que portem de legislatura i els 2 i mig que queden, no?, per poder-ho deixar tot una mica més arreglat. Va, molt bé, Carles, doncs ara passarem a les preguntes de les xarxes socials, vale?, que ens han fet. I hi ha un tema que va sortir al primer programa que vam fer a Espinelves amb l'alcalde, que ens va parlar sobre el concepte de la Catalunya xupa-xup. I ens va dir que és un concepte creat per tu. Ens podries explicar una miqueta de què és aquest concepte? No sé si t'han creat o utilitzat per mi, tampoc me'n vull donar l'autoria sencera. Al final Catalunya acaba sent xupa-xup perquè té un gran cap, que és Barcelona, que t'ho absorbeix tot, i la resta de territori és un pal molt prim. Per tant, com més anem despoblant aquest territori i menys anem donant serveis a aquests territoris, més problema serà que es pugui aguantar aquest xupa-xup amb un pal molt prim. Per tant, hem de ser conscients que, d'acord, que hi ha una gran Barcelona, una gran capital que trau molta gent i molts serveis, però la resta que hem decidit i volem viure en aquest territori, amb zones més o menys allunyades de les grans ciutats, necessitem també poder disposar d'aquests serveis i amb les mateixes característiques que qualsevol altre ciutadà. Clar, perquè també som pobles, també se us ha de reconèixer. Exactament, també. Sí. I, bueno, per acabar, també, si els volguessis donar algun missatge als habitants d'aquí, de Tavèrnoles, que ja per, aquí al centre cívic ja teniu molt de contacte, però ara aquí per televisió també, sí, tant amb els habitants aquí a Tavèrnoles com la gent de fora, perquè també coneixin una miqueta el poble i tinguin ganes de venir. Bé, més que res, els habitants de Tavèrnoles, durant aquest període de mig any llarg que portem amb la pandèmia de la Covid, jo personalment i públicament els vull agrair el seu esforç, la seva comprensió de que hem hagut d'anul·lar certes activitats, les hem hagut de reformular. La bondat que han fet en els seus moments, doncs, de quedar-se a casa quan tocava, i ara també la comprensió que van tenint quan hem hagut d'anar anul·lant diferents activitats que havíem tornat a engegar, i la comprensió que tenen també a l'hora, doncs, de que Tavèrnoles acaba sent un poble que molta gent
l'ha acabat descobrint gràcies al desconfinament. Per tant, ens trobem durant el cap de setmana o entre setmana que hi ha gent que ve a caminar, ve en bicicleta, ve a jugar a futbol, al camp de futbol, doncs també que és un poble obert a tothom. Com a gent de Tavèrnoles estem orgullosos del nostre poble i també estem orgullosos de poder-lo ensenyar. Molt bé. Per cert, ara que se m'estava oblidant, i hi va haver també una vegada una mica de polèmica que hi va haver a Flashback, que es va dir Tavèrnoles. No us acaba d'agradar aquest nom, perquè és Tavèrnoles. El tema accent sempre ha sigut complicat, hi ha gent que encara t'ho fica en B alta en comptes d'en B baixa. Jo haig de ser sincer, i abans de venir cap aquí tot el rato deia Tavèrnoles, i em deia, no, és Tavèrnoles. És accent, no, i obert, per tant, és Tavèrnoles, sí senyor. Doncs moltes gràcies, Carles, per aquesta estoneta que hem tingut aquí per poder parlar, per poder conèixer una mica el poble i les millores que voleu fer. Molt bé. Gràcies. Gràcies també a vosaltres per fer una difusió i també no només a Tavèrnoles, sinó a tots els pobles de la comarca que anareu fent. Moltes gràcies. Doncs ara anirem a parlar amb el personatge i a conèixer una miqueta el perquè és una persona interessant d'aquí al poble de Tavèrnoles. El que fem ara és presentar l'últim espai del programa d'aquesta setmana, capítol dedicat a Tavèrnoles. Ara ens hem desplaçat fins a Can Janot, Can Colomer, per saludar en Pep Colomer. Ell fa 50 anys que la família doncs, tira endavant aquest negoci. Ja el tenim aquí preparat, ens hem desplaçat aquí a Can Janot, però a fora. Perquè el govern, Pep, ens ha tancat tots els negocis hotelers del país. No sé com, primer de tot, com estàs, Pep? Bueno, aguantant la situació, lluitant per tirar endavant. Adaptant-nos a les situacions que hi ha, com sempre. Que vosaltres aquí heu treballat molt. Dèiem que teniu 50 anys de trajectòria amb el negoci 50 familiar. Anys. Sí, sí. Vam començar el 1970. I no va començar aquí, ara esteu a l'entrada del poble de Tavèrnoles. Havia començat Vam començar al costat de l'església, on era Can Janot antic. Aquí és el restaurant Colomer, el que passa que vam estar uns 20 anys allà i la gent ens segueix dient de Can Janot, però aquí és el restaurant Colomer. Com ha canviat des de que Can Janot va començar allà i ara es troba aquí, a una altra localització diferent? Ha canviat molt el poble en 50 anys? El poble, sí. Bàsicament, el que és bastant nostàlgic és que els primers anys hi havia tot el poble, eren cases de pagès, que de mica en mica van anar desapareixent. Primer les cases de Sabassona, després les masoveries de més cap a la plana. Això potser és el més nostàlgic d'aquests anys, d'aquests 50 anys. I aquest aire que ha agafat ara Tavèrnoles d'un municipi que és molt cuidat, no? Veiem tot el centre del poble molt cuidat, tot molt apanyat. Com ho veus, això? Bueno, està bé. Tot el que es va arreglant és benvingut. Mm. Ara, dèiem que el govern ha fet aquesta nova norma de fer-vos tancar durant uns dies, que és quan estem gravant aquest programa. En municipis com vosaltres, pobles petits, 320 habitants que té Tavèrnoles, això com us afecta? Què és el que esteu fent? Podeu fer menjars per emportar? Fem menjar per emportar perquè la situació és diferent del primer confinament. El primer la gent no hi havia mobilitat, no es podien moure. I ara, en canvi, doncs, és permesa la mobilitat. Inclús fan propaganda per anar a buscar bolets a la gent que vagi al bosc. Per tant, per això hem provat de fer menjar per emportar, entrepans per a la gent i begudes per a la gent que passi per aquí. A veure, aquí al cap de setmana a Tavèrnoles sempre hi ha passat bastanta gent, no? És un poble turístic, al final. De fet, nosaltres vivim d'això. Sí, sí. Dèiem que era un lloc on treballàveu molt, precisament per això, perquè al cap de setmana, doncs, per aquí és un lloc bastant freqüentat. Teniu sou molt a prop, també, que m'imagino que això també ajuda, gent que ve a buscar bolets. Fem una mica de propaganda d'aquí, de Can Janot, de Can Colomer. Què és el que hi trobem aquí si fem una escapada un cap de setmana per aquí a la zona de Tavèrnoles? Bueno, la nostra cuina és una cuina tradicional, cuina catalana. Carns a la brasa, amanides, també plats ja moderns. També hem anat combinant, a base dels anys, hem anat combinant la cuina més tradicional amb la cuina més moderna. Què heu introduït, per exemple, amb el tema
de sempre, de menjars de tota la vida, i tema Cans de la Brasa, que és el que ha introduït aquí Can Janot. Bueno, una cuina ja més elaborada. La gent anem agafant un paladar més fi, eh? Evidentment, evidentment. El tema del coronavirus, com pot afectar? Diuen que ara, més endavant, ens hem de topar amb una onada més forta de la que vam passar. Com pot afectar això en un municipi com, com Tavèrnoles, un municipi petit de 300 habitants? Jo crec que afecta com a tot arreu. Tots haurem d'aguantar el que vagi vinguin. I sobretot adaptant-nos allà on puguem, no? Si es sigui a nosaltres per la nostra part, amb menjar per endur. Bones, perdona, eh? Jo sóc en Pol, que acabo d'arribar d'ara a parlar amb l'alcalde. Vas fer el pregó, veritat, per aquest poble? Sí, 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 vaig fer el pregó aquest any. Em van convidar a fer el pregó perquè doncs, fa 50 anys que estem vivint i treballant aquí, estic vivint i treballant aquí, amb la família, però jo sóc el supervivent dels que vam començar. És cert que molta gent del poble porta 50 anys vivint i treballant, però mira, gràcies a Déu o com a favor, o, bueno, com a amistat o com a reconeixement, o no sé com en podem dir, doncs un agraïment per l'Ajuntament que m'han convidat a fer el pregó. És curiós, això dels 50 anys també del vostre negoci familiar, perquè allà al centre cívic, Pol, anàvem demanant a la gent. Una persona ens ha dit que era de tota la vida de Tavèrnoles, però tothom es anava dient fa 50 anys que visc al poble, sí. Fa 48. Sí, sí, que, sí. Que tothom està entre per si als 50 anys. Què va passar, bueno, fa 50 anys aquí a Tavèrnoles? No, però sí, bueno, és el que he comentat abans. Gent d'algunes cases de pagès van anar marxant, i van començar a venir gent nova, gent que treballa a Vic o treballa amb altres feines, que no és el que antigament tot era pagès. Mm. I sí que aquells anys doncs, van coincidir unes quantes cases noves aquí a viure. Perquè aquí a Tavèrnoles també teniu turisme de gent del voltant, per exemple, de Vic? O... Sí, clar, també. També, sí, sí. Us ve molta gent aquí al restaurant, per exemple, de fora? Bueno, voldríem que en vingués més, però déu-n'hi-do, estem contents de la gent que ha anat venint, sí, sí. Tenint un negoci aquí a Tavèrnoles, Pep, què és allò que us agradaria que falta en el poble i que us agradaria que, a no molt tardar, apareixés aquí? Algun servei, alguna cosa que trobeu a faltar per Tavèrnoles? Com a empresaris, al final, de Tavèrnoles, com a habitants, però com a empresaris. Bueno, potser un transport públic. O sigui, per el que és el poble, s'han anat adaptant ja el que convé, diguem. El que potser, si hi ha previst un creixement més gran, sí que faltaria molt més mitjans. Però si el poble no creix més del que és, jo crec que hi ha bastant el que toca. Home, però un transport públic, per molts que siguem pocs habitants, sempre va molt bé. Sí, evidentment. Aniria molt bé tenir-ho. Uh-huh. Ens deien també que aquí a Tavèrnoles segurament hi vindria més gent a viure, però no hi ha opció de fer nou habitatge. Aquí, clar, s'ha de poder construir, no? El que és curiós d'aquest poble és que quan hi va haver el boom de la construcció el 2000-2005, hi havia molt solar per edificar i no es va fer, no sé per què. Suposo en part perquè els propietaris tampoc hi tenien massa interès. Jo no sé si ho saps, però normalment quan visitem, aquest és l'espai del programa on el protagonisme el teniu, doncs un personatge del poble. Ho saps que aquí gent del poble ens ha dit heu d'anar amb en Pep? Vull dir, saps que no has sé. Estat l'escollit per més majoria, Carai, quina sort, perquè... I alguna cosa deus fer bé aquí al poble. Bueno, sempre és un agraïment, no ho sé. Jo crec que hi ha també molta altra gent que podria sortir-hi. Però, que bueno, té el mateix mèrit un... o potser segurament molt més. Mm. No, agraeixo a la gent que m'ha escollit. I en el pregó, què vas destacar? Què vas destacar en el teu parlament del pregó? Va ser pregoner bueno, d'aquest any? Algunes anècdotes de Can Janot, típiques, coses que passen, suposo, a molts restaurants, però potser eren les típiques d'aquí, i bueno, coses curioses. I també vaig explicar doncs, la història nostra, de la nostra família, que és, bueno, ja que és un negoci familiar, ho hem portat sempre de la família, començant amb els pares, la meva iaia, doncs, la meva germana, la meva esposa, els fills, i hem anat seguint.
un darrere l'altre, doncs, bueno, millor tots plegats, però ja ha anat seguint els 50 anys. Aquí t'has d'apuntar tu, Pol, uns deures pendents. Tu que t'agrada menjar bé. Exacte. I que t'agrada... Ets carnívor. Exacte. Ah. I si hi ha carn aquí ben bona, mentre estigui feta volta i volta, ja estic més que content. Doncs mira, quan vulguis. Ens convides a la gent de l'equip, no? Quan, exacte, tot d'aquí, sí? L'equip, cap aquí, a fer el bon dinar, quan hi ha tot el tema del coronavirus, ens ho permeti. El tema de benvinguts, les carns, poca broma, eh? Perquè la gent que feu brasa, al final, amb els anys, us heu anat especialitzant en el tema de la carn. Mm-hmm. Això és una cosa que potser fa uns anys semblava una tonteria, però m'imagino que també és el cas vostre. Bon producte, tema carn, què? La brasa no té gaire secret. No té secret, però... Si la carn és bona i ben feta, ja està. Aquí, la carn bona. No té res més. O vosaltres ho teniu fàcil. Sí. Bueno, a més, nosaltres cria... Bona part de la carn que servim la criem nosaltres, perquè tenim també una granja. Mm. Tenim els xais, són nostres, vedells, cabrits... Doncs saps que tenim feina, eh? Ara sí, quan... a veure si algun dia podem anar també i escollir a veure quin és la carn que volem, també. També. Sí que, si voleu, podeu venir a veure el bestiar, evidentment. Bueno, doncs... Fet. Moltes gràcies. Gràcies. A vosaltres. Amb tu acabem la visita de tavernoles que hem fet aquesta setmana. Moltes gràcies. Esperem que tot això vagi molt bé i que pugueu continuar igual de bé que heu passat aquests 50 anys. Déu vulgui que sí. Déu vulgui que el sí. El govern també hi ha d'ajudar una mica. Jo al pregó vaig prometre que d'aquí 50 anys el tornaria a fer. Promès, eh? Això queda gravat. D'aquí 50 anys que la gent de taverna no se'n recordi. I a més hi vaig convidar-hi a tots els que hi eren, perquè també vinguin. Això ja no sé si és generositat o mala llet, eh? Ja, com a càstig. Bona feina i esperem que això pugui continuar, com abans. Merci. Això, i que el govern ens ajudi, eh? Doncs vinga, merci. Ui, la liguem, nosaltres desfilem, la barca recuperem i tornem a celebrar a contracorrent. Rubén, això és impossible. Estic intentant buscar cobertura per aquí, amb aquest poble, és que no puc. Que tavernoles, ja ens ho ha dit l'alcalde, de fet, jo tinc un palet ara mateix de... Un pal. Pues quina sort, perquè és que jo aquí tinc zero. Bueno, però zero cobertura, estem aquí en el parc de la Pilar Invallés, la Caputxeta Vermella, és una cosa tradicional, aquí la cobertura, bueno, sí, perquè has de buscar el programa. Clar, haig de buscar el programa per la setmana que ve, almenys al poble en què podem anar, però és que no puc. Pol, queden 7 dies, eh? No, sí. Jo ho trobaré. Jo ho trobaré, l'únic aquí ara mateix haig de marxar o anar a buscar algun punt per aquí al poble, que almenys hi hagi una ratlleta, perquè és que és impossible. I mentre no aconsegueixes trobar la cobertura, aprofitem per fer una valoració de la visita de Tavernoles. Què et sembla, Tavernoles? Tavernoles, molt petit però molt maco, la veritat. Mm. És el que ens ha ensenyat del centre, a mi l'alcalde el que m'ha ensenyat del centre, dic, ostres, molt maco. He vist allà unes torretes així blanques, en forma de tren, amb les flors allà posades i tot, i dic, mira que... El nostre director tècnic, en Gerard, m'ha dit que semblaves un arquitecte allà, eh?, amb l'alcalde. Has vist? Quins canvis alcalde s'han de fer aquí. Exacte, no? Perquè, home, si és un poble que volen fer canvis, dic, doncs, digueu-los, ensenyeu-los, endavant. Què hi trobaries a faltar, tu, a Tavernoles? Cobertura. Molta cobertura. Cobertura. Sobretot. Tu amb això ja ets feliç. Home, jo sempre vaig amb la tauleta per tot arreu. Jo amb la tauleta, si no tinc wifi, no tinc cobertura, no em serveix per res. Que aquí, una cosa, ja, tu tens dues coses imprescindibles per tu, que no cal que me les diguis. Un és el bon menjar, una bona carn, aquí hi teníem a Can Genot. I ja me l'han tret, i el govern m'ho ha tret. Bueno, però hi podrem tornar, aquí. Això a més sí, hi tornarem un dia a menjar. Només falta la cobertura. La cobertura. Amb això en Pol ja és feliç. Sí. Jo estic molt feliç. Oh, és que si no podrem trobar el poble de la setmana que ve. Va, però animem a tothom, eh? Que diem això de la cobertura, que tothom visiti tavernes perquè val la pena. Aquí, i si volen, mira, setmana... i si volen, també per les xarxes socials, ja que tenim Instagram, ens podrien dir a veure quin poble els interessaria veure per la setmana que ve, també. Connectats TV. Connectats TV. A Instagram. Exacte. Allà hi pengem continguts inèdits, no?, que es diuen. Exacte, i també la gent hi pot col·laborar, pot posar alguns comentaris en les publicacions i informar-nos per algun altre poble que els interessaria veure, també. Això, doncs que ens facin propostes. Pol, fem allò, va.
Anem a fer-ho. Que, bueno, que s'han de mantenir les distàncies, però nosaltres ja estem dins del mateix grup bombolla, no? Nosaltres ens podem tocar, per nosaltres, som legals. Nosaltres som legals. Nosaltres podem picar-nos. Va, Pol, bona feina. Ens veiem la setmana que ve. Ens veiem la setmana que ve. Va. La setmana que ve.